Hola a tothom i benvinguts a aquesta presentació. Avui tenim entre mans una anàlisi absolutament fascinant. Alguna vegada us heu parat a pensar com la literatura d'un país pot actuar literalment com un mirall del seu desenvolupament tecnològic i econòmic? Doncs avui explorarem el cas de Catalunya i farem un viatge increïble. Anirem des de la profunda espiritualitat dels textos medievals fins als carrers plens de fum, fàbriques i conflictes psicològics del segle XIX. És una història on veurem clarament com les lletres i les màquines avancen de la mà. D'acord, doncs som-hi, entrem en matèria. Aquesta és la gran pregunta que ens farà de guia. Com és possible que passem d'una societat que escriu gairebé en exclusiva sobre com salvar l'ànima a una societat que fa servir la literatura com si fos un bisturí per analitzar els problemes mentals de la gent i la realitat de la classe obrera? La clau de tot això no és a les biblioteques, és a les fàbriques. L'arribada del vapor ho va posar tot cap per avall, però abans d'arribar-hi ens cal entendre d'on venim. Fixeu-vos bé en aquest salt abismal que estem a punt de fer. Comencem al voltant de l'any 1190. Aquí tenim les homilies d'Organyà, els textos literaris més antics en català, que són 100% religiosos. Avancem cap al naixement de Ramon Llull l'any 1232 i l'Hospital de la Santa Creu el 1401, una institució medieval purament lligada a la caritat divina. I de sobte, patam! Saltem al 1832. S'inaugura la primera fàbrica de vapor, el Vapor Bonaplata, que ho canvia tot i obre la porta perquè al 1899 es publiqui la novel·la La bogeria. Tot aquell recorregut ens porta directament de la fe cega a la ciència més estricta. Primera part de la nostra història, els orígens de la literatura i escriptura medieval. Per entendre la magnitud del canvi, hem de mirar les arrels. I aquí la figura clau és Ramon Llull. Us imagineu viure a la cort i de sobte tenir unes visions religioses que us facin abandonar-ho tot per retirar-vos a resar i contemplar? Doncs això va fer ell. I el resultat va ser una producció salvatge. 243 llibres escrits en català, àrab i llatí. Ara bé, el seu objectiu era purament didàctic i religiós. Obres com el llibre de contemplació el que buscaven era donar instruccions morals, donar lliçons. L'escriptor no perdia el temps retratant els problemes de la societat. Ell mirava directament cap amunt, cap al cel. Passem al punt 2, la revolució industrial catalana i el poder del vapor. Ara bé, el que és realment interessant d'aquesta imatge és com es materialitza aquest canvi dràstic a la societat. Any 1832. Es construeix el Vapor Bonaplata. És el primer cop a la història de Catalunya que una fàbrica s'engega fent servir només l'energia del carbó i l'aigua. A la il·lustració ens veu perfectament com la força del vapor mou totes aquestes grans corretges que donen vida a tota la nau. I això provoca un efecte dòmino impressionant. Un èxode rural massiu. Pagesos marxant de la ciutat i creant de zero dues classes socials oposades, la burgesia industrial, que és la propietària d'aquests monstres de ferro, i el proletariat, que s'hi deixa literalment la pell per fer-los funcionar. Això ens porta directament a la nostra tercera parada, l'impacte del moviment obrer i la duresa industrial. I això, francament, il·lustra a la perfecció la cara més fosca d'aquest progrés accelerat. Ser un treballador de fàbrica era viure en unes condicions implacables. Estem parlant de jornades de treball inacabables, de sous miserables que no donaven per menjar i d'una realitat on els nens i les dones treballaven exactament igual, de sol a sol, sense sanitat pública, sense cap mena de jubilació. Era un esgotament brutal. I clar, davant d'això, doctrines com l'anarquisme, les vagues i els ateneus obrers van créixer com l'escuma. La societat havia esdevingut massa complexa i massa cruel com per seguir explicant-la a través de llibres de moralitat i contemplació divina, no sembla? Justament per això va fer falta un nou llenguatge. Passem al punt 4, l'arribada del naturalisme, una literatura basada en l'anàlisi objectiva. Arribem a la dècada dels 80 del segle XIX i des de França entra en força el naturalisme de la mà d'Émile Zola. És l'evolució més extrema del realisme literari. L'autor es posa, per entendre'ns, la bata de laboratori. La idea és aplicar la ciència a allò que es coneixia com a positivisme, a la creació del llibre. S'havia de documentar el món d'una manera freda, objectiva. S'enfocaven en allò que abans s'havia ignorat completament, els barris marginals, les malalties, els problemes socials. I aquí apareix una paraula clau que us heu de gravar: el determinisme. S'ha acabat això del llibre arbitri diví. A partir d'ara, es creu que estem totalment atrapats i condicionats per la nostra herència genètica i pel lloc on hem nascut. I com es tradueix tot això a casa nostra? Passem a la cinquena part, La bogeria de Narcís Oller, publicada al 1899. L'any 1899, Oller llança aquesta meravella, que és el gran cas pràctic del naturalisme,
I atenció, perquè la novel·la no és ficció pura. La història de la bogeria ha estat directament inspirada en un cas real, la mort d'un antic client del mateix autor. Segueix la figura d'en Daniel Serrallonga i el llibre és un estudi absolutament minuciós de com aquest pobre home va perdent el cap. Oyel s'ho mira des de fora, com un biòleg observant una cèl·lula. No es tracta de buscar raons místiques, es tracta d'un cas mèdic, pur i dur. Si us fixeu en com està muntat el llibre, veureu que tot transpira aquest rigor científic. El tema no és una gran èpica heroica, és senzillament com avança una malaltia mental i com hi reacciona la gent. Els escenaris, Oller contraposa magistralment la Barcelona industrial, plena de canvis, amb l'entorn tancat i rural de Vilani, que en realitat és Valls. Fins i tot la línia del temps està clavada al mil·límetre, del 67 al 83, acompanyada d'una documentació històrica impecable. Tot està dissenyat per ser una fotografia exacta d'aquella realitat social. Però clar, aquesta font per retratar la realitat sense filtres li va portar molts maldecaps a Oller. Fixeu-vos en aquesta cita del crític Gaziel. Deia coses com que Oller escrivia amb un català rebaixat i pobre. Li van ploure bastants crítiques des dels sectors més puristes. Però la veritat és que en Narcís Oller sabia exactament el que estava fent. Ell volia que quan llegissis els personatges sentissis parlar la gent del carrer d'aquella època, amb tots els seus defectes i interferències. Feia servir expressament paraules com Camelo o calabosso, sovint posant-les en cursiva per deixar clar que era una tria conscient. Volia demostrar que, dins del naturalisme, la literatura no havia de ser estèticament preciosa, havia de ser una gravació autèntica de com parlava la societat. Entrem al punt número 6 de l'anàlisi. Determinisme biològic o social? Per tant, el punt crucial de tot això, el gran pol científic que hi ha al fons de la novel·la, és precisament aquest debat. Què ens fa tornar bojos? A l'esquerra del nostre quadrilàter teòric hi tenim el determinisme biològic. Està en Daniel condemnat perquè els seus gens porta a la bogeria? El seu pare es va suïcidar després de perdre el cap? La mare patia d'histèria? És l'ADN un carreró sense sortida? Però, i si mirem a la dreta, allà hi ha el determinisme social. Seria en Daniel algú totalment normal si hagués crescut lluny d'un entorn tòxic, opressiu i de traumes? Són les experiències dolents les que trenquen la seva ment? És la gran batalla del segle XIX lluitant per la ment d'un sol protagonista. I per mantenir l'objectivitat, recordeu, som al naturalisme, Oller no es pronuncia, ens dona els fets filtrats a través de 3 personatges diferents, donant-nos una visió impressionant de 360 graus sobre la situació. D'una banda, tenim el narrador, que s'ho mira tot de forma sentimental, amb molta empatia i tristesa per l'amic que pateix. Després hi ha l'Armand Coll, un apogat que representa la reacció de la majoria de la societat, rebuig, incomoditat i superficialitat davant d'allò diferent. I finalment, en Prosper Giberga. Aquesta és un estudiant de medicina superfred, pur mètode científic. Per a ell tot és només un trist cas d'herència genètica. Cap veu s'imposa per complet. L'escriptor simplement observa. Després d'aquest viatge fascinant, un viatge que ha començat amb llibres per salvar l'ànima, ha travessat ciutats plenes de fum de carbó i vagues obreres i ha acabat disseccionant el cervell humà sota el microscopi de la ciència, només ens queda una gran reflexió. La mateixa pregunta que Narcís Oller plantejava al segle XIX continua ben viva avui dia. Som exclusivament presoners de l'ADN i la genètica amb què naixem? O és aquesta societat frenètica, la pressió de l'entorn, allò que realment acaba escrivint qui arribem a ser? Sigui com sigui, la pròxima vegada que agafeu un llibre o mireu al vostre voltant, segur que us feu aquesta mateixa pregunta. Moltes gràcies per acompanyar-nos en aquesta anàlisi i fins a la pròxima!